Tots recordem un gol que ens ha trencat el cor. Pot ser un gol que eliminés el nostre equip d'una competició, que suposés el descens, una derrota a l'últim minut contra l'etern rival. Una experiència així forma part del futbol, tant per jugadors com aficionats. Però avui parlarem d'un gol que no només va trencar el cor dels seguidors de l'equip que el va encaixar, sinó també de qui el va marcar. Sent històries de futbol. Episodi 11. Un gol que trenca el cor. Si fem una volta pels afores d'Old Trafford, trobarem l'estàtua de la Santa Trinitat del Manchester United. A l'esquerra, George Best, un personatge únic i irrepetible en el futbol. Autor de frases tan cèlebres com «Em vaig gastar molts diners en alcohol, dones i cotxes. La resta el vaig desaprofitar». O «El 1969 vaig deixar l'alcohol i les dones. Van ser els pitjors 20 minuts de la meva vida». A la dreta, Bobby Charlton, considerat per molts com el millor jugador anglès de tots els temps i que va sobreviure a un accident aeri al 1958. Al mig, amb el braç alçat, està Denis Law, icona de l'equip i autor d'un dels gols més dolorosos que ha patit el Manchester United. Si no coneixes aquesta història i ara estàs una mica confús, comencem pel principi per entendre com arribem fins aquí. Denis Law va néixer a Aberdeen, Escòcia, el 24 de febrer del 1940 i el club de la ciutat ràpidament es va convertir en el seu primer amor. Quan era petit s'imaginava celebrant gols en aquell estadi i aixecant nombrosos títols, però la seva situació no era gaire esperançadora. El jove Denis era el menor de 7 germans i la família vivia en un habitatge social i en una situació de molta pobresa. Ell va anar descalç fins als 12 anys i va portar sabates antigues i trencades quan era adolescent. A més, patia estrabisme. Denis i la seva família tiraven endavant com podien i l'amor que ell tenia pel futbol només feia que augmentar. Va rebutjar una plaça a una escola perquè ja hauria d'haver jugat al rugbi i es gastava tots els diners que guanyava en anar a veure l'Aberdeen jugar. Quan no en tenia prou, anava a un camp d'algun petit equip local. El seu talent va fer que representés a Escòcia durant la seva etapa escolar i quan tenia 14 anys, Archie Beattie es va fixar en ell. Beattie també havia nascut a Aberdeen i havia sigut enviat com a caçatalents pel seu germà Andy, que era entrenador. Però malgrat el seu origen escocès, els Beattie treballaven a 600 quilòmetres d'allà, formant part del Huddersfield anglès. Law va viatjar fins allà a fer una prova i tots els membres del Huddersfield es van quedar meravellats. Andy Beattie va dir «El noi és increïble. Mai he vist un talent més improbable. És dèbil, escanyolit i juga amb ulleres». L'actuació de Law va impressionar a tothom que el va veure, però no devia ser feina fàcil convèncer els directius del club de fitxar un jugador d'aquelles característiques i tan jove. Algunes veus devien insistir que tenien davant un jugador únic, i Denis Law va signar el seu primer contracte professional poc després, a l'edat de 15 anys. Ja instal·lat a Anglaterra, Law va poder operar-se dels seus problemes de visió i va guanyar molta confiança. Malgrat haver fitxat per l'equip l'abril del 1955, el seu debut no es va realitzar fins al desembre de l'any següent, guanyant 2-1 al Notts County. El club havia baixat a segona divisió durant la primera temporada de Law, i això va permetre que ell pogués començar a sumar minuts que no van passar desapercebuts. Dues figures clau del futbol anglès d'aquells anys van fixar-se en el jove talent. El primer era Bill Shankly, que un parell d'anys després es convertiria en l'entrenador més important de la història del Liverpool. Shankly va entrenar a Law durant la seva etapa al Huddersfield i va intentar emportar-se el jugador cap a Merseyside quan va canviar d'equip l'any 1959. El segon era Matt Busby, qui va revolucionar el Manchester United durant els anys 50 i que també va sobreviure a la tragèdia aèria del 1958. Busby segurament anava a donar el debut internacional a Law durant la Copa del Món del 1958, però va ser substituït per Dawson Walker a la banqueta perquè ell encara s'estava recuperant de les ferides de l'accident. Walker va decidir no emportar-se Law a la competició i el jove jugador no va debutar fins a l'octubre d'aquell any, entrenat ara sí per Busby en una victòria 3-0 contra Gal·les en el British Home Championship i marcant un dels gols. Si penses que la relació de Law amb el United comença aquí, vas equivocat.
L'equip mancunià s'estava recuperant de l'accident aeri que ja hem esmentat, i fitxar Law va passar a no ser una prioritat. Ni Shankly ni Busby van poder fitxar el jugador que volien encara. Law va viatjar fins a Manchester l'any 1960, però per lluir la samarreta del Manchester City. El traspàs de 50.000 lliures era el més car per un jugador del Regne Unit. El Huddersfield havia rebutjat ofertes de Shankly i Busby, considerant-les inferiors al valor que esperaven cobrar, però no van poder dir que no davant d'una xifra com aquella. Law feia les maletes, però una mica a contracor. Ell sentia que el Huddersfield tenia millor equip i el City venia de flirtejar perillosament amb el descens la temporada anterior. A Manchester va començar a forjar la seva reputació com a gran golejador. Les seves actuacions de cara a porteria van tornar a salvar el Manchester City del descens i en un partit de la FA Cup contra el Luton Town va marcar 6 gols. Malauradament, el partit va haver de ser abandonat quan faltaven 20 minuts i quan es va repetir, el City va perdre per 3-1. Law va marcar l'únic gol dels Citizens. La baixa forma del seu club també es va traspassar a la selecció, on va perdre 9-3 contra Anglaterra en un partit que va definir com el dia més fosc de la meva carrera. Law no havia amagat el seu desig de competir al més alt nivell i va obrir la porta a abandonar el club. El seu desig es va fer realitat l'estiu del 1961, quan el Torino, un equip que també havia patit una tragèdia aèria, va tornar a batre el rècord del fitxatge més car per un jugador britànic pagant 110.000 lliures pels serveis de l'escocès. Law esperava que el traspàs suposés un canvi a millor, però la seva etapa pel nord d'Itàlia va ser probablement la pitjor de la seva carrera. El futbol italià d'aquella època ja tenia per marca d'identitat el catenaccio, un sistema ultradefensiu que es complementava amb un marcatge constant i violent a jugadors atacants rivals. Això va afectar les proeses golejadores de Law, que només va poder marcar 10 gols. Aquesta xifra, no obstant, va ser el màxim nombre de gols marcat per un escocès a la Lliga italiana durant 6 dècades. Law es trobava dins d'un ecosistema futbolístic que l'ofegava, però tots els maldecaps que tenia no venien només pel que passava dins del camp. L'equip torinès havia fitxat a l'anglès Joe Baker al mateix temps que Law. Tots dos evitaven l'intrusiva premsa italiana del moment i van acabar passant moltes hores junts als seus apartaments o al cotxe. El 7 de febrer del 1962, Baker conduïa ben entrada la nit amb Law com a copilot i el cotxe va entrar en una rotonda en direcció contrària. El vehicle va fer unes quantes voltes de campana i va acabar cap per avall. Law no va patir grans lesions, però Baker va estar a punt de perdre la vida i va estar hospitalitzat en estat crític prop d'un mes. Baker havia nascut a Liverpool, però s'identificava com a escocès pel lligam que sentia al nord del Regne Unit, d'on provenia el seu pare. La normativa vigent de la Football Association deia que els jugadors només podien representar la selecció del país en el qual havien nascut, i Baker, per tant, no podia defensar la samarreta d'Escòcia. Quan va debutar amb la selecció anglesa l'any 1959, es va convertir en el primer jugador que ho feia sense haver jugat mai en el futbol anglès, ja que abans de fitxar pel Torino només havia jugat a Escòcia. Econòmicament, el Torino pagava el sou als seus jugadors basant-se en les actuacions de l'equip. Una victòria els recompensava amb molts diners, ja que no existia un sistema que limités el que podien guanyar, però una derrota significava guanys molt escassos. Aquella temporada, l'equip va quedar en 7ª posició amb 12 victòries, 12 empats i 10 derrotes. Però la guerra als despatxos encara tenia uns quants capítols a escriure. Quan la temporada ja s'estava acabant, Denis Law tenia clar que el seu futur professional estava lluny dels camps de la Lliga italiana i va demanar un traspàs. Li van dir que el vendrien al Manchester United i Law es va posar content perquè podria tornar a terres britàniques. Però al cap de pocs dies li van dir que havien canviat la decisió i que l'havien venut a la Juventus. La lletra petita del contracte de Law amb el Torino deia que ell estava obligat a anar amb el seu nou club sense tenir cap mena de vot al respecte. Els dos equips compartien ciutat, així que ell no hauria ni de canviar-se de casa. Però Law estava decidit a marxar d'Itàlia. Va agafar un vol amb rumb a Aberdeen i es va trinxar allà. Començava una batalla que Law estava decidit a no perdre. Ell sabia que si es negava a jugar amb la Juventus, al Torino no veurien ni un sol cèntim, així que simplement va esperar que el club italià canviés de decisió respecte al seu futur. Va estar setmanes sense agafar cap trucada provinent de Turí, i la situació no es va arreglar fins que Matt Busby va entrar en escena.
Ell va negociar amb el Torino que l'única manera que tenien de rebre els diners del fitxatge de Law era si el venien al Manchester United. I així va ser. Per tercer any consecutiu, Denis Law canviava d'equip. I per tercer any consecutiu, trencava el rècord del fitxatge més car d'un jugador britànic. Aquest cop, la suma total de diners va ser de 115.000 lliures. Barat si els hi preguntaves als seguidors del Red Devils anys més tard. Això que s'ha explicat fins ara crec que és important per entendre que Law, malgrat l'innegable talent que tenia, no havia gaudit de la carrera futbolística que esperava. Tot va canviar amb el seu retorn a la ciutat de Manchester. Amb la samarreta del Manchester United, Denis Law es va convertir en una absoluta llegenda del club i del futbol. Durant la seva primera temporada va guanyar la FA Cup i va demostrar la seva enorme capacitat golejadora. La temporada del club havia sigut una mica inconsistent i l'equip encara s'estava acabant de recuperar de l'accident aeri viscut 4 anys enrere, però Law era un dels punts que més optimisme despertava entre els aficionats. Busby per fi tenia el jugador que volia el seu equip, i costa molt no dir que va ser un dels millors fitxatges de la història del club. Però durant aquesta època, el temperament i actitud rebel de Law també van començar a fer-se coneguts arreu del país. Law no es mossegava la llengua i no tenia por a dir el que pensava, inclús davant d'un àrbitre. Malgrat ser conscient que sovint parlava més del que li convenia, ell i Busby denunciaven que el jugador era víctima d'una campanya en la seva contra. L'episodi més controvertit va ser quan un àrbitre li va dir «Et creus molt llest i no saps jugar». La federació va sancionar Gilbert Pullin, que havia pronunciat aquestes paraules, però Law va entendre allò com l'inici dels càstigs que rebria la resta de la seva carrera. Aquesta actitud també el va enfrontar amb Busby quan Law va demanar que li apugessin el sou. El jugador amenaçava d'abandonar el club si no ho feia, i l'entrenador va respondre posant-lo a la llista de transferibles justificant que «cap jugador està per sobre del club». Una frase que sentim força sovint avui dia. Busby li va fer firmar una carta de disculpes, la va ensenyar a la premsa i va utilitzar tot l'enrenou per advertir a altres jugadors que no fessin el mateix. Busby també li va acabar pujant el sou sense fer-ho públic. Durant la segona temporada de Law amb l'equip va marcar 46 gols en totes les competicions, una xifra que ningú ha aconseguit batre. També va participar en el partit Anglaterra versus Rest of the World del 1963, del qual ja n'hem parlat. Ell va marcar l'únic gol encaixat pels anglesos, i malgrat la derrota per 2-1 va descriure aquell moment com l'honor més gran de la meva carrera. A l'atac de l'equip es va sumar un jove de 17 anys de Belfast que es deia George Best. Juntament amb Bobby Charlton, que entrava en el millor moment de la seva carrera, el Manchester United es va convertir en un equip temut. La temporada 1964-1965, l'equip va guanyar la Lliga per segon cop en tota la seva història, i Law va rebre la pilota d'or. 2 anys més tard van tornar a alçar-se campions nacionals, i aquest cop el guardó individual se'l va emportar Charlton, que venia de guanyar la Copa del Món. El títol que se'l resistia, el Manchester United i els altres equips anglesos, era la Copa d'Europa. L'any 1968 van aconseguir arribar a la final, que seria disputada a l'estadi de Wembley contra el Benfica. A l'alineació estaven Charlton i Best, però Law no estava ni tan sols a la banqueta. L'escocès portava un parell d'anys arrossegant una lesió de genoll i rebia injeccions de cortisona regularment per a poder continuar jugant. Fer-ho sense estar al 100% va provocar-li greus danys i va haver de veure la final assegut a un sofà. El United va guanyar el partit per 4-1 i aquest cop la pilota d'or va ser per George Best. Ja ens estem apropant al moment que narrava a l'inici, però primer hem de parlar del final de l'etapa de Law al Manchester United. En aquest punt ja era un ídol absolut de l'afició, que el va batejar com el rei de Stratford End, en honor a una graderia d'Old Trafford. Charlton i Best també eren estrelles de l'equip, però va ser Law qui va rebre aquesta distinció. Malauradament, les lesions i problemes físics van fer que les seves darreres temporades fossin una mica decebedores. En algunes no va jugar ni un sol minut i l'equip no va tornar a guanyar la Lliga. El 1970 se'l va posar en la llista de transferibles per un preu de 60.000 lliures, però ningú es va interessar en ell. 3 anys més tard va marxar lliure, tornant a un equip que ja el coneixia, el Manchester City. La seva segona etapa amb els Citizens no va ser gaire destacable, malgrat marcar uns quants gols. Va jugar una única temporada i veient que seria suplent si es quedava, va decidir retirar-se. L'últim partit d'aquell any enfrontava els dos equips de Manchester a l'estadi que havia vist els millors anys del jugador escocès. El City ja tenia assegurada la permanència, però els seus rivals estaven lluitant per no baixar a segona divisió. Quan faltaven 10 minuts pel xiulet final, un contraatac del Manchester City va acabar amb la pilota als peus de Denis Law, que va marcar amb el taló.
Law no va celebrar-lo perquè sabia que havia sentenciat el seu exequip. El cor dels Red Devils i de Law s'acabava de trencar en 1000 trossos. Que fos justament ell qui va marcar el gol pot ser pura casualitat o una broma del destí, depenent de com cadascú vulgui veure. Minuts després va ser substituït i aficionats del United, plens de fúria, van saltar a la gespa. El descontrol es va apoderar d'Old Trafford i l'àrbitre va haver d'abandonar el partit quan encara faltaven un parell de minuts. La federació va decidir no embolicar-ho tot més i va declarar que el resultat final de 0-1 era vàlid. El relat de l'heroi enfonsant el seu exequip va agafar molta força, i la continua tenint. Però la realitat és que Denis Law, tècnicament, no va fer baixar el Manchester United a segona divisió. Els resultats dels altres partits que s'estaven jugant ja havien dictat la sentència dels mancunians, però Law no sabia això en el moment de fer el gol. Saber això després potser tampoc li va treure el dolor que portava dins. Em va provocar una forta depressió. Desitjava que la pilota hagués anat fora, va declarar més endavant. Abans de retirar-se, Denis Law va anar a la seva primera Copa del Món, on només va jugar el primer partit contra Zaire. La selecció escocesa va guanyar, però Law no va tornar a disputar cap minut en la competició i va marxar a casa amb els seus companys després de la fase de grups. Portar a la seva terra natal un títol amb la selecció devia ser un somni per Law, però un que mai va estar a prop d'aconseguir. És cert que va guanyar el British Home Championship 6 cops, però mai va poder competir de veritat en una gran ocasió. El seu gran moment amb la selecció va ser el 1967, quan Escòcia va derrotar per 2-3 a Anglaterra a Wembley mesos després que els seus veïns fossin campions del món. Law es va negar a veure la final per la televisió i va anar a jugar a golf, i posteriorment va definir la victòria anglesa com el pitjor moment de la meva vida. Derrotar Anglaterra va ser millor que guanyar la Lliga aquella temporada, en paraules del mateix jugador. Per definir el llegat d'un jugador com Denis Law, el millor que podem fer és mirar com parlaven d'ell altres futbolistes. Pelé va dir que Denis Law és l'únic jugador britànic que podria jugar amb el Brasil. I Eusebio el va definir com excepcional i diferent dels altres jugadors de la seva època. La seva manera de jugar, podem fer sempre alguna cosa especial, amb un gran control de pilota i lectura de joc, i fent ús d'acrobàcies de tant en tant, el van convertir també en l'ídol de tota una generació. Era el referent de l'ex Ferguson, Dennis Bergkamp es diu així per ell, i Rod Stewart li va copiar el pentinat. Anys després de la seva retirada, la seva reputació entre els cercles d'aficionats del Manchester United es va anar recuperant a poc a poc. El rei va tornar a dur la corona que els seus seguidors li havien donat anys enrere. És àmpliament considerat el millor jugador escocès de la història i continua sent l'única persona que té 2 estàtues als afores d'Old Trafford.